benvinguts a Dinàmic Gimnàs Vic. Avui és dimecres i farem una sessió de fusió suau. Et proposo doncs que tinguis un matalasset, una mica de música que t'ajudi a concentrar-te en l'objectiu d'aquesta nostra sessió d'avui, i recorda també una mica d'aigua per poder-te hidratar si et fa falta, i un coixí en cas que necessitis per posar a la zona cervical. Començarem estirats panxa en l'aire, i així doncs, si veus que necessites aquest coixí cervical, el fas servir. Recorda que el necessitem quan a l'estirar-nos panxa en l'aire, la mirada ens queda per darrere la línia vertical i la barbeta assenyala el sostre, com una posició així. El teu cap ha de quedar totalment paral·lel al terra, la barbeta més aviat cap al coll i la mirada perpendicular al sostre. Dit això, ens hi posem, ens estirem panxa en l'aire. Col·loca bé el teu cos, alinea bé el crani al coll, relaxa les espatlles, descansa bé la zona lumbar al terra, col·loca els peus ben asseguts al terra. Des d'aquesta posició, simplement fer respiracions lentes i profundes, deixant que la teva caixa toràcica balancegi també la zona abdominal. Treu aire i relaxa. Inspira. Treu aire. Inspira. Recorda inspirar pel nas i treure aire per la boca. Segueix aquí, inspira profundament i al treure aire i sense aixecar el cap, porta la barbeta cap al pit. Inspira, torna a la posició de repòs. Treu aire i sense aixecar el cap del terra, porta la barbeta cap al pit. Inspira, mira amunt. Treu aire i sense aixecar el cap, porta la barbeta cap al pit. Més ben dit, cap al coll. Inspira i treu aire, porta la barbeta cap al coll. Volem notar l'estirament a la zona cervical, a la base del crani. Treu aire, barbeta al coll. Inspira. Treu aire. Inspira. Treu aire. Inspira. Queda't des d'aquesta posició, manté les espatlles recolzades al terra, inspira i al treure aire, encorba el coll i el crani portant-los cap al pit. Ara sí que aixequem el crani del terra, però mantinc les espatlles ben enganxades. Ves baixant, relaxa, inspira. Treu aire, encorba coll i crani, manté les espatlles enganxades al terra i no enfilis la columna dorsal. Només enclinem el coll i el crani. Relaxa, inspira. Treu aire. Porta la barbeta i el coll cap al pit. Relaxa, inspira. Treu aire. Inspira. Treu aire.
ja encara un últim cop. I queda des d'aquesta posició, amb els palmells de la mà mirant cap al cel, pressiona espatlles cap al terra, inspira. Relaxa, treu aire. Pressiona, inspira. Relaxa, treu aire. Pressiona, inspira. Relaxa. Pressiona, inspira. Relaxa. Segueix amb aquesta acció. Pressiona espatlles cap al terra. Relaxa. Recorda connectar el pensament amb l'acció que estem fent. Volem pressionar espatlles per evitar encorbar aquesta part alta de l'esquena. Reforçar aquests músculs també de darrere l'espatlla i al mateix temps, amb aquesta pressió, alliberar tensions també en aquesta zona. Amb aquest exercici també obrim caixa toràcica, estirem els músculs de la zona pectoral. Recorda també connectar la teva actitud, les teves emocions també en aquesta sessió que requereix un estat de relaxació. I queda. Pressiona ara tan sols l'espatlla esquerra i relaxa. Pressiona tan sols l'espatlla esquerra i relaxa. Pressiona espatlla esquerra. Fes-ho tan sols amb l'espatlla esquerra. Canvia de costat, pressiona espatlla i relaxa. Pressiona espatlla. En aquestes sessions de fusió suau, aprofitem per treballar factors menys palpables, més sutils, factors menys palpables com pugui ser la força o la resistència, que de seguida tenim consciència de si estem forts o estem resistents. En aquesta sessió treballem això, aquests components menys visibles, però igual d'importants o més, com són la coordinació, el control de la lateralitat, el fet d'ara que estiguem pressionant l'espatlla dreta i l'esquerra no faci res, per exemple, treball d'equilibri, de postura. Recorda, ens entretenim més amb aquest tipus de treball, que no és tan visualment aparent, però en canvi igual d'important o més. I queda't aquí. Pressiona ara la part mitja de l'esquena, entre les espatlles, la zona de la columna que queda entre les espatlles, la pressionem cap al terra i relaxa, inspira. Pressiona cap al terra, treu aire i deixa de fer aquesta força, inspira. Fixa't, estem pressionant aquesta zona de la columna que queda enmig de les espatlles. És la zona dorsal i notaràs que no pots fer un gran moviment perquè aquesta part de la columna, la seva curvatura ja va a favor del matalàs. Per tant, el moviment que faràs és molt petitó, però sí que busquem notar aquesta pressió a nivell de vèrtebres dorsals. Pressiones i relaxes. Vas fent aquest moviment. Pressiona i relaxa. Pressiona i relaxa.
Tornem de nou a les nostres espatlles i des d'aquesta mateixa posició on som, les separem del matalàs, les portem cap a les orelles i les baixem de nou al matalàs. En aquesta mateixa posició ara, les espatlles estan a terra, tocant el matalàs, però a prop de les orelles estan. Ara les separem del matalàs, les allunyem de les orelles, portant-les cap als peus i les tornem a col·locar sobre el matalàs. Fem aquesta mitja lluna. Enfila espatlles, porta-les a les orelles i de nou al matalàs. Separa espatlles, baixa-les cap als peus i de nou al matalàs. Anem fent aquest va i ve de les espatlles, busca amplitud de moviment. És mig cercle el que fem d'anada i mig cercle el que fem de tornada. Busca amplitud i pensa en l'objectiu de l'exercici, que és mobilitzar aquest punt articular, escàpula, clavica, clavícula i braç. L'articulació de l'espatlla. Baixa les espatlles cap avall, allunya-les de les orelles, recol·loca-les sobre el matalàs i des d'aquesta posició gira col·loca els braços al costat del cos tal com els tens amb els palmells de la mà mirant al terra i fixa, gira els palmells de la mà mirant cap al cel, pressiona de nou les espatlles cap al matalàs, inspira i gira el palmell de la mà cap al terra, relaxa, treu aire, manté aquesta part baixa de l'esquena quietona. Gira el palmell de la mà, inspira i de nou gira el palmell de la mà, treu aire. Gira el palmell de la mà, inspira, recorda, estem pressionant les espatlles, els omòplats cap al terra i relaxa, treu aire. Gira el palmell de la mà, inspira, relaxa, treu aire. Gira palmells de la mà, inspira, relaxa, treu aire, i gira, inspira, relaxa, treu aire, gira, inspira, relaxa, treu aire, inspira, treu aire, inspira, treu aire. Deixem ja aquesta acció i centrem ara l'atenció a la part baixa de l'esquena, la zona lumbar, aquesta zona que deixa un petit espai entre el matalàs i la columna, degut a la seva curvatura natural. Anem a tapar aquesta curvatura natural portant les vèrtebres cap al matalàs, aplanant la zona lumbar, la columna lumbar cap al terra i amagant el melic, també volem-lo portar cap al terra i portant el pubis a la cara.
Fixeu-vos com s'allarga aquesta part baixa de la columna i relaxa i inspira. Quan tornem a la posició de repòs, disminueix la pressió en aquesta zona lumbar. Inspira, relaxa, treu aire, pressiona. Inspira, relaxa. Treu aire, pressiona zona lumbar, porta el pubis a la cara. Inspira, relaxa. Treu aire, pressiona. Inspira, relaxa. Treu aire, pressiona. Queda't. Fixa't, des d'aquesta mateixa posició intentarem pressionar més aquesta zona lumbar, però al costat esquerre de la zona lumbar, relaxa, i pressiona el costat dret. Relaxa, permet que la cadera es mogui una miqueta, just al punt que necessitis per pressionar aquesta zona lateral de la columna lumbar. Pressiona doncs aquesta part esquerra de la zona lumbar al terra, relaxa, i pressiona aquesta part dreta. No facis la primera acció amb la cadera, la primera acció la fem amb la zona lumbar, el costat que volem apretar, i com a conseqüència, si hi ha un petit moviment a la cadera, doncs li permetem. Però no movem primer la cadera, pressionem primer aquesta zona lumbar. Pressiona part esquerra, relaxa, pressiona part dreta. Recol·loca el teu cos, recorda el crani alineat a la columna, la mirada t'ha de quedar perpendicular al sostre, la columna cervical, dorsal, lumbar alineades, els peus ben assentats al terra, separats a l'amplada de les cadires i els braços al costat del cos, amb els palmells de la mà aquest cop, mirant cap al terra. Ajuda't una mica amb els palmells de la mà per bloquejar el moviment del teu cos i segueix pressionant aquesta zona lumbar al costat esquerre, i al costat dret, al costat esquerre i al costat dret. I anem fent això. Aquesta mateixa posició, el que fem és pressionar aquesta zona lumbar, però aixecarem una mica les de la cua cap al cel, portant el pubis a la cara. Sí, aixecarem una mica aquesta part baixa de l'esquena, sense arribar a desenganxar la zona lumbar. Només aixequem els glutis, aixequem les de la cua, que el portem entre les cames, i portem el pubis cap a la cara. Fixa't ara que he deixat una mica d'espai entre el gluti i el terra, però la zona lumbar segueix en contacte. I relaxa, i inspira. Pressiona el lumbar, enfila una mica el gluti, però porta el cap a la cara. Plega aquesta zona de la part baixa de la columna cap a la cara. Relaxa, inspira.
Busquem també allargar aquí aquests músculs de la zona lumbar, però sobretot, sobretot, airejar aquesta zona, aquestes vèrtebres lumbars i sacre i coxis. Relaxa, inspira i aixeca, treu aire. Relaxa, inspira. Recorda, quan portis el pubis cap a la cara, amaga el melic, enfila una mica el gluti, és quan traiem aire. I quan tornem a la posició de repòs, inspirem. Treu aire, inspira. Treu aire, inspira. Treu aire, inspira. Treu aire, inspira. I queda aquí des d'aquesta mateixa posició. Seguim amb aquest treball d'estirar zona lumbar i glutis, empungint la cama cap al pit. Ajuda't amb les dues mans, estira l'altra al llarg de l'atac com puguis pel terra, al llarg del teu taló i queda't en aquesta posició d'estirament. Des d'aquí, inspira, relaxa una miqueta la cama, treu aire, pressiona més el genoll cap al pit. Inspira. Treu aire, pressiona genoll cap al pit. Inspira. Relaxa una mica, treu aire, pressiona genoll al pit. Ves fent aquesta acció. Inspira, treu aire, pressiona. Inspira, treu aire, pressiona. Inspira, treu aire. Inspira, treu aire. Inspira. I canvia de costat, encongeix la cama cap al pit, allarga l'altra, pressiona el genoll cap al pit, treu aire, relaxa, inspira, pressiona el genoll, treu aire, relaxa, inspira. Molt bé, flexiona les cames i des d'aquesta posició, amb els braços en creu, les palmes de la mà mirant cap al cel, obre bé els braços, obre bé el pit, relaxa les espatlles i ben recolzades sobre el matalàs
I des d'aquesta posició tomba les cames cap al costat dret i el tronc i el cap cap al costat esquerre. Treu aire, pressiona. I torna a poc, canvia de costat. Pressiona genolls cap al terra, gira tronc i cap cap a l'altre costat. Treu aire. I ves tornant. Treu aire. Ves tornant. Treu aire. Ves tornant. Treu aire. Ves tornant. Segueix fent aquesta acció, allarga la teva zona lumbar. Queda't en un costat, queda't en un costat, braços en creu i queda't en aquesta posició. Canviem de costat i queda't en aquesta posició. I anem tornant. Col·loca de nou els braços al costat del cos i des d'aquesta posició estira, encongeix la cama cap al pit, estira, allarga tant com puguis el taló cap al cel i aquest cop la baixes estirada la cama. Des d'aquesta posició recull, encongeix cap al pit, estira el taló cap al cel i baixa la cama ben llarga. Encongeix cap al pit, estira el taló cap al cel i baixa la cama ben llarga. Encongeix cap al pit, estira el taló cap al cel i baixa la cama ben llarga. Seguim amb aquesta acció. I queda't, canvia de cama, encongeix cap al pit, estira el taló cap al cel i baixa amb la cama ben llarga. Recorda l'objectiu,
buscar amplitud de moviment, allargar els nostres músculs. I queda't encongeix les dues cames cap al teu pit i des d'aquesta posició dibuixa cercles fent aquest massatge a la part baixa de l'esquena, també amb l'objectiu que teníem abans, estirar la zona lumbar, però també per pressió. Avui estem fent aquest treball de pressió cap al matalàs, busquem aquest efecte relaxant. Una mica vindria a ser com si ens fessin un massatge, si estiguéssim estirats panxa avall i algú ens pressionés l'esquena, doncs buscaríem una mica aquest efecte de massatge. Tot i així, recordeu, quan hi ha una sobrecàrrega important o necessitem de les mans d'un fisioterapeuta, no dubteu a fer-ho, perquè el nostre cos s'ho val. Canviem el sentit del cercle. L'objectiu que has de buscar en les sessions d'entrenament és un treball de constància, un treball de base, un treball per consolidar un cos que ens acompanyi el dia a dia. Quan apareixen problemes específics, siguin sobrecàrregues, siguin lesions d'altres tipus. Aleshores, doncs, hem de treballar més específicament aquella zona, recorrent a diferents mitjans el que necessitem. Si és simplement fer més estiraments en aquesta zona perfecta o si hem de recórrer a un altre professional, no dubteu mai a fer-ho. I queda't. Des d'aquesta mateixa posició, estirem la cama esquerra ben estirada, ben llarga, el taló ben llarg, la cama dreta la tombem sobre la cama esquerra i em t'ajudes amb la mà. Fixa't el braç dret, es manté en creu amb el palmet de la mà mirant cap al cel aquest cop i des d'aquí pressionem el genoll cap al terra, treu aire, relaxa una mica i inspira. El braç que està en creu, porta'l tan lluny com puguis. Manté l'espatlla dreta al terra. Pressiona genoll cap al terra, treu aire. Relaxa, inspira. Pressiona genoll cap al terra, treu aire. Relaxa, inspira. Pressiona genoll cap al terra, treu aire. Relaxa, inspira. Treu aire. Relaxa, inspira. Pressiona genoll cap al terra, treu aire. Relaxa, inspira. Pressiona, treu aire. Relaxa, inspira. Pressiona, treu aire. Relaxa, inspira. Queda't en aquesta posició d'estirament. Deixa caure les espatlles cap al terra i queda't aquí. Fes respiracions lentes, profundes, deixa que relaxi aquesta musculatura de la zona lumbar i part alta de coixa i zona de la cadera. I anem tornant. Canvia de cama, allarga bé la teva cama, encongeix bé l'altra i tomba cap a l'altre costat. Queda't en aquesta posició, recorda el palmell de la mà del braç en creu mirant amunt, ben estirat, l'espatlla ben recolzada al terra. Des d'aquí pressiona cap al terra, treu aire, relaxa, inspira. Pressiona, treu aire, relaxa, inspira. Pressiona, treu aire.
Inspira. Pressiona, treu aire. Inspira. Pressiona, treu aire. Treu aire. Inspira. Pressiona, treu aire. Inspira. Pressiona, treu aire. Allarga cames, allarga tant com puguis, allarga, allarga, allarga i ves tornant a poc a poc, flexiona les teves cames. Des d'aquesta mateixa posició, recorda prop els talons, tan a prop del pubis com puguis, tan a prop del teu culete com puguis i des d'aquí separa genolls, ajunta les plantes dels peus, manté la part baixa de l'esquena a prop del terra, ensorra el melic. Nota l'estirament a la zona de la part interna de la cuixa, zona adductora, i a poc vas tancant, treu aire. Obre, inspira. I treu aire. Obre, inspira. Treu aire, tanca. Obre, inspira. Treu aire, tanca. Inspira. Treu aire. Inspira. I queda't aquí en aquesta posició d'estirament. De nou, manté la part baixa de l'esquena a prop del terra, porta el pubis a la cara i queda't aquí. Anem tornant, ajuntem les cames
i des d'aquesta posició, amb els braços al costat del cos, els palmells de la mà mirant cap al terra, estira el braç i cama contrària, allarga, inspira, porta el taló tan lluny com puguis i torna a treure aire i canvia de costat, allarga, inspira, torna a treure aire, allarga, inspira, torna a treure aire, allarga, inspira, torna a treure aire, inspira, allarga, torna a treure aire, i queda't en posició d'estirament, allarga el braç dret, la cama esquerra, queda't en aquesta posició d'estirament, allarga tant com puguis el taló, fixa't amb la teva cuixa des del punt que s'inserta en la cadera, en aquest punt articular, i des d'aquí allarga-la tan lluny com puguis, porta el taló també ben lluny, i el braç fes el mateix, fixa't en el punt articular, que és en l'espatlla, i des d'aquest punt allarga-la tant com puguis. Fes palanca en sentits oposats per estirar també aquesta musculatura i aquests ossos del tronc. Manté la part baixa de l'esquena a prop del terra, ensorrant una mica el melic. Ves tornant i fes el mateix amb l'altre braç i l'altra cama. Allarga des de la cadera, la teva cama ben llarga, porta la part de darrere el genoll a prop del terra, el taló ben lluny, i des de la cadera recorda, insisteix en allargar aquesta cama. Fes el mateix amb el braç des de l'espatlla, ben llarg, i fes aquesta palanca. Relaxa l'altre braç, relaxa l'altra cama, treu tensions innecessàries. I ves tornant. De nou encongeix les cames sobre teu, queda't en aquesta posició i balanceja-les ajudant-te amb les mans a banda i banda, fent aquest massatge de nou a la part baixa de l'esquena. Quan anem cap a l'esquerra, pressionem la cama esquerra cap al terra per notar més la pressió en aquesta zona lumbar del costat esquerre. I quan vaig cap a la dreta, pressiono més la cama dreta. Anem fent això. Recorda, connecta el pensament amb el que estem fent, fixa't en l'exercici que busquem, amb l'objectiu que té aquest exercici, i també connecta amb l'actitud, aquesta actitud de voler-ho fer ben fet, d'estar posar-hi tots els nostres mitjans, i també les emocions. L'emoció busca un estat d'ànim relaxat, entenent que això ens genera benestar i que estem higienitzant i sanant el nostre cos. Gira't de costat.
queda't en aquesta posició. Porta la cama cap al cel i manté l'estirament estàtic aquest cop. Porta el taló llarg cap al cel, la part de darrere, el genoll es vol estirar també. Relaxa aquesta espatlla i la cama cap amb tu. Si ens costa molt mantenir la cama aquí, podríem agafar-nos una mica més avall, però si aquí notem tensió, posarem la cama aquí al davant. Anem tornant i ara tots portem la cama cap endavant, allarga bé la cama de sota, estira la cama de sota, porta la cama ben endavant i un cop ja notis l'estirament aquesta part de darrere de la cama, posa la planta del peu al terra, busquem notar aquí tota aquesta musculatura lateral, peroneus laterals, tibial, anterior, etc. Aquests músculs són importants estirar, sobretot els que sou caminaires o el que fem exercici cardiovascular aquests dies, que hem fet aquestes excursions al menjador de casa, doncs és important estirar també aquesta musculatura. Els estiraments a vegades són poc agraïts perquè no veiem un resultat tan aparent com pugui ser quan guanyem força, no? Quan guanyem força ho notem molt de seguida perquè agafem un objecte més pesat i de seguida ens dona aquest feedback, no? Notem que podem més. O la resistència, no? Pugem una escala i notem que ens ofeguem menys. Els estiraments, el retorn que tenen, o sigui, no rebem tan fàcilment aquesta informació de que hem millorat la nostra flexibilitat, però en canvi són importantíssims per evitar lesions. De fet, ens lesionem molt més per falta de flexibilitat que no pas per falta de força. El retorn que rebem és que notem que el nostre cos és àgil, que no hi ha moviments d'amplitud articular que ens costi fer, o inclús hem millorat en aquest sentit. És aquest el retorn que hem de buscar i entendre sí o sí que són bàsics en el nostre entrenament global. Sense una bona flexibilitat i sense uns bons angles de treball en els punts articulars, aquest entrenament global no és possible. Flexionem la cama de sota, ens agafem la de sobre i la portem endarrere. Notem l'estirament al quadríceps. Fixa't que el pubis segueix anant cap a la cara, el que porto enrere és la cuixa. A vegades us faig aquestes parrafades, però és que és necessari que sapiguem el per què fem les coses per valorar més aquest esforç que esteu fent, els que des de bon matí ja esteu entrenant, doncs és important tenir present aquests coneixements, aquest objectiu, per valorar l'esforç que esteu fent per cuidar la vostra salut, que és al final una responsabilitat nostra, i jo des d'aquí us felicito per fer-ho, per ser gent activa i gent que cuida la salut i que per tant fa el seu dia més factible, més fàcil. Canviem de costat. Portem la cama cap al cel i el taló llarg.
Fixeu-vos que al final el que fem amb el nostre propi cos i amb nosaltres mateixos influeix també en els altres. Per tant, no només us esteu cuidant vosaltres, sinó que esteu fent que això afecti positivament el vostre entorn. Anem baixant la cama i recorda, porta-la cap endavant, tant endavant com puguis, per notar l'estirament a la part darrere de la cuixa i cadera i col·locar la planta del peu al terra. Flexiona la cama de sota, agafa-la de sobre i porta-la endarrere per estirar aquests músculs de la part anterior de la cuixa. Recorda, el pubis cap a la cara i és la cuixa la que se'n va endarrere. A poc anem tornant, ens asseiem. I ens quedem en aquesta posició, relaxa espatlles i fer respiracions lentes i profundes. Queda't simplement aquí i permet-me ja acabar la sessió d'avui, aquesta sessió de fusió suau.